Més notícies. L'exposició itinerant Història de les Mans fa la seva segona parada i arriba a Sabadell, on s'hi quedarà fins al dia 3 de juliol. Des d'aquest dijous, els assistents podran gaudir d'aquesta mostra organitzada pel Programa d'Arts Visuals de la Diputació de Barcelona, amb col·laboració del Museu Nacional d'Art de Catalunya, que exposa la relació entre l'ésser humà i el món a través de les mans i el contacte amb l'entorn. En aquests instants podeu veure una de les obres que passarà aquí per pantalla d'aquesta exposició i que forma part de la col·lecció Mesures Menors d'Antoni Abat, pensada per poder ser reproduïda en pantalla i traspassar així els límits físics d'un quadre o expositor. Les mans són les protagonistes d'aquesta mostra que va arrencar el març a Granollers i que transitarà pels museus de 9 municipis del territori català, passant per Sabadell. L'exposició Història de les mans revisa la història cultural de les mans i la nostra relació tàctil amb el món, a partir d'un diàleg entre obres d'art de diferents èpoques procedents de la col·lecció del Museu Nacional d'Art de Catalunya. La comissària, Alexandra Laudo, articula el diàleg en 9 àmbits temàtics gràcies a una selecció de 25 obres que combina l'art d'artistes contemporanis i composicions dels segles XIII, XV, XVI i XVIII, també amb monedes del segle XX. Aquestes obres conviden a reflexionar sobre les formes de comunicació i relació que al llarg del temps s'han articulat a través de les mans i del contacte. L'exposició també posa atenció a l'evolució cap a una cultura digital, en què la manualitat conviu amb formes de relació basades en el contacte dactilar i l'ús de dispositius i pantalles tàctils. Per tal de crear una mostra viva i enriquir-la amb l'art de cada municipi, Història de les mans convida una obra local a cada lloc on fa parada. A Sabadell, l'obra convidada és Relacions del cos humà amb elements naturals en accions quotidianes, de Fina Miralles, que forma part de la col·lecció del museu. Aquesta exposició permet apropar als municipis unes obres que d'una o altra manera difícilment podrien ser exposades en museus locals. Per Sabadell això és molt espectacular perquè tenien el museu en el Mas totes obres que són com les que estem veient en aquesta sala, que són peces que pràcticament mai podrien venir aquí i que els costos de, tant d'edició de l'exposició com d'elaboració com de transport, portar aquesta obra aquí que ens la deixessin tenir a Sabadell seria molt complicat i gràcies a aquesta xarxa que fa la Diputació amb els museus locals doncs tenim aquí jo crec que ara una de les exposicions itinerants més espectaculars que podrem tenir en molt de temps. La mostra es pot visitar des d'aquest dijous i fins al diumenge 3 de juliol al Museu d'Art de Sabadell,